responsables, juristes d'autoritats, senyores i senyors amics. En nom de l'Ajuntament de Capdepera, sereu benvinguts a l'acte inaugural del Mercat Medieval 2010. Per davant tenim unes jornades per gaudir i per donar a conèixer el nostre poble, molt orgullosament, el miler de visitants que, sense cap dubte, prendran places i carrers aquests dies, si tenen un bloc. Però abans que tot s'esquí, com a pròleg necessari i esperat, el pregó que escoltarem tots aquí ens serà una convidada sincera i un recordatori necessari que ens situï en la deguda perspectiva i ens permeti enfrontar-nos aquests dos dies sabent una mica millor qui som i què volem. El pregoner aquí aquest any s'ha confiat en les tasques encetades i celebracions, quan de Bolsobre, és Antoni Flaquer i Obrador. Aquí tenc l'honor d'introduir. El problema és que si has de parlar d'una persona que tothom coneix, això gairebé deixa sense arguments. De fet, això és el que sol passar cada any, que vosaltres coneixeu el pregoner, també com jo, o millor. En tot cas, i pel que a mi va, crec que es tracta de constatar com ens és de proper Antoni, com uns resultes immediats i d'emprenyar-lo, vull dir. I si m'ho permeteu, li afegiria que Antoni Flaquer, a més, ens resulta necessari, molt necessari. La presència d'Antoni Flaquer en la vida cultural del nostre poble ben mirat no m'hauria de sorprendre massa, especialment els que tinguérem ocasió de tractar el seu pare, l'home Miquel Cos, en qui aprenguérem a cantar la missa d'Àngel o de qui tenim un quadre penjat a casa nostra, que són molts. Quin home que era l'home Miquel. No, no crec que me'l vengui de nou que el seu fill sigui un esperit inquiet, discretament inquiet, assossegadament inquiet, tranquil·lament inquiet, si me permeteu el xinès. En certa ocasió em vaig permetre de qualificar Antoni com un estimador de documents del nostre passat. De documents gràfics, bàsicament, però també de bibliografia i d'altres elements aperduats per mercats especialitzats, per llibreries de vell, per arxius i grans. A partir de la llavor, que sense dubte són part sembrant el seu esperit i des de la pròpia dèria per conèixer les arrels del seu poble i per explicar-se la idiosincràsia de la seva gent, Antoni Coix ens ha fet a tots el favor de furgar per entrepreparar l'estantissa i de recercar i de rescatar de l'oblit unitats de coneixement a vegades mínimes, d'altres més considerables i totes juntes formant un mosaic que ens dibuixa a nosaltres mateixos. I a més, les peces del mosaic que Antoni va replegant encaixen de cada vegada millor amb unes de les altres. Però sobretot, Antoni ens ha fet un favor encara més gran. Ha posat al nostre abast el seu petit tresor, aquest tresor que ha anat acumulant, i n'ha fet part amb una generositat absoluta. Crec que Antoni Flaquer representa molt del millor valor del nostre poble i crec també que la seva designació com a pregoner del Mercat Medieval és un encert i un just reconeixement de tot allò que ell ha fet i fa per aquesta societat. Per tant, en nom de l'Ajuntament i amb el vostre consentiment, en qualsevol vol donar la paraula a Antoni Flaquer i a vosaltres.